I ara, si prometem que ja acabem, plourà aquest acte l'honorable conseller d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya, el senyor Miquel Samper. Bona nit a tothom, amigues, amics d'Ostrom, secretària quarta del Parlament de Catalunya, diputades, diputats, amics que ens acompanyeu. Estic content d'acompanyar-vos representant el Govern de Catalunya en la vostra cita anual. En primer lloc, us vull agrair la vostra contribució al diàleg, al debat social i a la controvèrsia, si em permeteu. Contraposar idees sobre com pot progressar una societat sempre és bo. I vosaltres ho feu. Així que per molts anys. Vinc de ser advocat, vinc d'haver col·laborat amb mitjans i sempre poso en valor i admiro la conversa, el diàleg, sigui com sigui i vingui d'on vingui. Amb diferents opinions, amb capacitat de debatre i arribar a acords, o fins i tot en l'entesa dins de la complexitat dels acords socials i polítics dels moments que vivim, sovint difícil d'entendre. Aquest també és l'interès del govern de tothom que vol ser el govern del que en formo part, el govern de tothom. Volem i necessitem que hi hagi veus com la de l'Institut Ostrom que ens estimulin, que ens facin pensar, que reflexionin, estudiïn, aportin i que contribueixin al debat públic en majúscules que tenim al nostre país. Us agraeixo ben sincerament tot el que fem. Des del govern hem començat una nova etapa basada en el realisme, que crec que és un valor que tots compartim. Realisme. Una etapa basada en la política útil, una etapa basada en deixar el soroll de banda, basada en el treball rigorós. Un d'aquests punts de trobada és la prosperitat econòmica i cal deixar enrere qualsevol moviment que la perjudiqui, perquè d'ella en vivim absolutament tots. Ens cal, més que mai, estabilitat i generar marcs de confiança on la seguretat jurídica sigui el marc de referència i el creixement l'objectiu. Si recuperem aquest marc de confiança i perseguim l'objectiu, estic segur que Catalunya recuperarà la seva condició de referent industrial i motor econòmic de tot el sud d'Europa. I en això us demano la vostra contribució. Aquest govern ha vingut per empènyer, per fer que les coses passin. S'han acabat els temps del no a tot i d'obstaculitzar projectes i sectors productius que són font de riquesa del nostre país. No puc ser més clar, però necessitem que també ho sigueu vosaltres. Si ens estimem Catalunya, i aquí tots ens l'estimem, també hem de ser els seus millors ambaixadors, els seus comercials, els seus autèntics prescriptors. Catalunya ha agafat el camí de la reactivació econòmica, de la reindustrialització, de l'aposta per nous sectors estratègics com els semiconductors, la quàntica o l'economia blava, i de la facilitació administrativa. Per tant, el canvi és aquí. Serà lent perquè res de fons es canvia en poc temps, però Catalunya canviarà els propers anys i canviarà a millor sense cap mena de dubte. Això sí, tots haurem de contribuir a explicar-ho i a fer-ho. Percebo que darrerament hi ha una certa tendència a destacar positivament altres comunitats de l'Estat o regions europees. Però malgrat tot, la que més creix a Espanya i Europa segueix sent Catalunya. I més ho farà si, com us deia, entre tots dotem d'estabilitat al país i contribuïm a potenciar-ne la imatge de societat madura, emprenedora i pròspera. En això ens hi juguem la cohesió social dels catalans, per exemple, i consolidar
un model de generació de prosperitat compartida que ens faci avançar. Per això treballem per grans acords de país al màxim d'amplis possibles. Educació, sanitat, habitatge, infraestructures, llengua, finançament. Cal donar resposta a tots aquests grans reptes i això és el que ens proposem de fer, com ja heu vist, dibuixat en aquests primers 100 dies que portem al govern. Què us oferim? Ho sabeu, tenim uns acords d'investidura amb Esquerra Republicana i els Comuns que són la base de moltes reformes que volem tirar endavant, però n'hi haurà moltes més que han de contribuir a fer la Catalunya millor. Per aconseguir-ho, des del govern i des del Departament d'Empresa i Treball, oferim. Primer, treballar per comptar amb un finançament singular, un finançament que segueixi sent solidari amb la resta de l'Estat, però que sigui realista i possible. Realista i possible. I que s'ajusti a les necessitats del país, perquè Catalunya, ho diu el president, no vol ser més que ningú, però tampoc menys que ningú. Volem el que ens pertoca per poder tirar endavant. Segon, ho hem dit ja, volem que aquesta sigui la legislatura de la simplificació administrativa, la legislatura que ho posi fàcil als empresaris i emprenedors, que bona falta els hi fa. Jo he estat sempre al sector privat, menys les meves poques incursions en el món polític fins més enllà dels 49 anys. Per tant, sé molt bé fins a quin punt la burocratització i l'excés de garantisme han frenat i segueixen frenant el país. Ens proposem revertir-ho ja i ja hi ha un grup d'experts liderat pel catedràtic Carles Ramió treballant-hi intensament. Caldrà dotar de sentit a eines com la finestreta única empresarial, les declaracions responsables o fer que el silenci administratiu sigui positiu en alguns casos de conformitat amb allò que preveu la Directiva Europea de Serveis 123 de l'any 2006. I haurem d'escoltar també el que diu i el que proposa la societat civil, amb agrupacions com la FERA, recentment proposant de mesures concretes. Totes són vies per avançar. Les hem d'explorar i treballar. Ja sabeu que no és fàcil, que en el propòsit de la realitat en política sempre hi ha un camí per recórrer i que és llarg, però estem determinats a fer-ho i ho farem. Tercer, i lligat amb l'anterior, amb el fet que hem de poder generar un procés més fàcil i àgil pels empresaris, què oferim també? La necessitat de desdemonitzar el món de l'empresariat. Molts es cansaran de sentir-m'ho, i en aquesta legislatura, però s'ha acabat el relat que l'empresa i l'empresari són la font de tots els mals. No, senzillament no. L'empresari és aquell que empren, aquell que se la juga. És aquell que obre el seu negoci cada dia. És aquell que genera riquesa i llocs de treball. Volem més empresaris en aquest país, volem més empreses en aquest país i ho volem deixar ben clar. No conec cap altra forma de generar prosperitat que no sigui fer-ho amb les empreses i amb els empresaris. I només així podrà ser compartida i generadora a l'economia per generar llocs de treballs de qualitat. Com deia molt recentment Josep Francesc Valls a Via Empresa, entortolligar bé empresa, administració i universitat ens farà senzillament més competitius. Quart, potencials ressorts de l'administració que ens poden ajudar a fer tot l'anterior. Parlo d'instruments amb els quals comptem per dinamitzar l'activitat econòmica de Catalunya i la prosperitat de tots. Eines que coneixeu com l'OGE, Oficina de Gestió Empresarial, Avança, que és una eina que tenim al departament que funciona d'allò més bé per ajudar empreses del nostre país a créixer, o l'ICF. Totes elles grans eines per ajudar el país a ser més competitiu, més dinàmic i més equilibrat territorialment. I, en definitiva, a ser molt millor. I cinquè, finalment, tot plegat amb una aposta clara
per la col·laboració públic-privada. El públic necessita del privat i a l'invers. En resum, treballarem pel finançament singular, apostarem per agilitzar la simplificació administrativa per refer la col·laboració públic-privada i per enfortir les eines que ajuden al desenvolupament econòmic, i ho farem desdemonitzant el món de l'empresari i tots aquells que generen riquesa i llocs de treball. Sense manies, sense tabús, sense mirar enrere, sense relats negatius ni contraproduents. El nostre propòsit és generar un ecosistema adequat per generar més oportunitats de feina i més riquesa en el nostre país. A més, les previsions són positives. La previsió de creixement de l'economia és del 2,7% per l'any 24 i del 2,2% per l'any 25. Així doncs, per mantenir el vigor de la nostra economia ens cal fer tot el que us deia que volem fer i que farem. Però necessitem a tothom ajudant i convençut d'una tasca que serà ingent. Comptem també amb tots vosaltres per remar cap a l'horitzó d'una Catalunya forta i de futur des del present més proper. Moltíssimes gràcies.